Hola, Judit. Hola, Eric. Què tal? M'has fet llegir? Ens has fet llegir a tota la llibreria? No, tota la llibreria tampoc em Oh, no sé, l'hem llegit jo, el Josep, tu, jo, i no sé si la Clara va provar-ho. No ho sé. OVNI 78 de Booming. Un llibre que No va d'ovnis, ni és xinès, un llibre italià. que el vam posar a ciència ficció, i vaig dir, vaig a llegir ciència ficció, i no. No, perquè sí que parla d'un grup de gent que estudia els ovnis, però en realitat és una novel·la que intenta resoldre un crim. Un crim que va passar en un moment interessantíssim de la història d'Itàlia. Que és quan segresten Aldo Moro, allí. Quan segresten Aldo Moro. Aldo Moro és una història que hem anat sentint en diferents llibres, han passat diferents... Aquí ara mateix a l'Essiatge hi havia un tema i tal, però el que tenim és una novel·la de misteri. Dos nois desapareixen en uns campaments d'estiu i a partir d'aquí entra tot el tema de si van ser segrestats pels extraterrestres, però en realitat és més prosaica i van descobrir algú que no haurien d'haver descobert, o es van perdre pel bosc i es van trobar amb algú que potser no els hi volia bé. L'heu de llegir. Sí, perquè a més el que va presentant són uns personatges principals. Molt interessants. El principal, aquest home que ja ha fet la vida, que és un escriptor, que ho relaciona molt al seu fill, que està allà en una comuna, en una comunitat, on apareixen els hippies, queda retratada tota la política dels 70, aquest moment, tot el tema d'això, dels hippies, com apareixen. Dels ovnis, va ser l'època que es va estrenar Encuentros de la tercera fase i que la recerca d'ovnis, vida extraterrestre va veure com un boom. I OVNI 78 és una convenció que organitzen per parlar d'ovnis, perquè en la zona precisament on han desaparegut aquests nens diuen que s'han avistat ovnis. I per tant, l'estructura que trobem és una novel·la típicament de misteri, però amb un ritme molt pausat. Algú potser diu, és que va molt lenta, però és que van apareixent moltes coses. I els secundaris, tot que a vegades no estan del tot dibuixats, mai et perds tampoc. Apareixen moltes històries paral·leles, la investigadora, l'antropòloga, els de la comuna, l'escriptor, el fill de l'escriptor té un paper molt important, la jefa de la comuna, i policies, els guardaboscos... Els excomunistes, els exfalangistes, Aldo Moro... Ja fa pensar que allò que parlem del passat idealitzat, a vegades, viscut, tampoc era una època tan fàcil a nivell polític i social, perquè si a Itàlia, que estaven bé, estaven com diu aquí, no em vull imaginar el que va ser la transició a Espanya. Per tant, Manifest ha publicat... OVNI 78, que tradueix Pau Vidal, i que és del col·lectiu, són diversos escriptors alhora, sota el nom de Booming.